Universal de la Sardana amb aquesta ballada organitzada pel Casal Tarragoní. Amb nosaltres ens acompanya la Cobla Cossetània, la qual ens oferirà ara la sardana del mestre Florenci Mauner, que porta per títol L'Aplec de Figueres. Cobla, quan vulgueu, podeu començar. Thank you.
Seguirem amb més sardanes. En queden tres encara per d'aquesta ballada, que és en commemoració del Dia Universal de la Sardana. Ballada organitzada pel Casal Tarragoní juntament amb la Pobla Cossetània. Anem amb aquesta primera sardana del mestre Joan Lázaro i porta per títol Sardanistes i bastoners. Thank you.
l'última sardana d'aquesta ballada en commemoració del Dia Universal de la Sardana, acompanyats per la Cobla Cossetània, la qual ens oferirà del mestre Francesc Marrós, la que porta per títol La Colla del 16. Cobla, quan vulgueu, endavant. Thank you.
commemoració del Dia Universal de la Sardana. Però abans, amics sardanistes, us vull explicar una mica el calendari que tenim per a aquest estiu. El mes de juliol, els tres primers divendres de juliol, tindrem aquí, a les 9 del vespre, ballada de sardanes. Amb les cobles, cada dia una d'elles, la principal de Tarragona, la Reu Jove i la Cossetània. També serà la cobla Cossetània la que el dia 16, el diumenge, el dia de la Mare Déu del Carme, a les 9 del vespre, al barri del Serrallo, tancant les festes de la festa major doncs, del barri del Serrallo, la cobla Cossetània amb una ballada de sardanes. El dia de Sant Magí tindrem la ballada de sardanes de festa major, a l'11 de setembre. El dia 16 de setembre tindrem el concurs de colles sardanistes. El dia 23 tindrem la ballada de festa major. El dia 24, que és el dia de la Mercè, tindrem aquí també la cobla de la principal de Tarragona. I recordeu l'última sardana, Tarragona 2012, amb Perito Roca. Ja pel mes d'octubre tenim enguany el 8è aplec de sardanes als Serrallos, el dia 15. O sigui que tenim uns mesos pel davant que crec que podem gaudir tots de la nostra estimada dansa, de la nostra estimada sardana. I com hem dit, ja anem a l'última sardana d'avui. L'última sardana, que és del mestre Conrad Saló, i porta per títol Setmanat Sardanista. Com la Cossetània, quan vulgueu podeu començar. Wow.
del mestre Punt de Saló, Sant Manat Sardanista, donem per acabada la ballada de sardanes que el Casal Tarragoní ha organitzat amb motiu del Dia Universal de la Sardana i que hem estat acompanyats per la Cobla Cossetània. Demaneguem un fort aplaudiment per ells. I amics, fins a la propera ballada, el primer divendres de juliol, que és el dia 7, aquí mateix a la Rambla, a les 9 del vespre. Bona nit a tothom.